Hola, bona tarda. Aquest és el vídeo corresponent a les compres del mes d'abril de manga, però aquest mes és una mica especial perquè és el meu cumpleaños i, evidentment, m'he comprat una altra coseta que podeu veure i no és un manga, precisament. De fet, només m'he comprat aquest, el Gans 24, és una edició antiga. Bueno, és una edició antiga, és l'edició de Glenat, és un número que em faltava de Gans, i com que el vaig veure bé de preu i no era molt exagerat el que demanaven, doncs vaig aprofitar i ho vaig comprar. I llavors aquest mes el que jo m'he comprat ha sigut la Lenovo Tab 11 P10 amb el llapis. Diguem que fa uns 15 dies o així que ja la tinc. He descobert moltes habilitats amb el pen, pots dibuixar, pots fer notes a veu alçada. Vull dir, no està gens malament, no té res que veure amb l'antiga tablet que tenia jo de fa 5 o 6 o 7 anys, que és quan se'm va espatllar l'altra i ja no vaig comprar més. O sigui, fa 7 o 8 anys que no tinc tablet, aquest cop ja me la volia comprar. Tant com per veure vídeos, per veure Netflix, per veure HBO, per escriure, per llegir novel·les, per llegir còmics online, per llegir còmics escanejats, o llegir PDFs de novel·les. O sigui, té una gran... Trobo que ara mateix té una gran potència. I al mateix temps que m'he comprat la Lenovo, m'he comprat la funda. I, evidentment, dintre de la funda tenim la tablet i el Pen 2. La veritat és que l'opció del Pen la tinc més que res perquè em venia. No l'he fet servir gaire, però tampoc és que m'hi hagi esforçat gaire a buscar les especificacions, ¿vale? Ara mateix... Ara mateix... Bueno, ja vaig anar. Ara mateix la pantalla és de 11,2. Vull dir, es veu molt... Espera un momentet que vaig a treure això. La veritat és que la tablet és una bona pantalla d'11,2, si no m'equivoco. Els colors són molt vius. Té l'opció de Dolby Surround amb el Dolby Atmos, amb la qual s'escolta que te cagues, o sigui, s'escolta superbé. La pantalla és una 2K LCD i, com us he dit, és la pantalla de no 11,2, sinó, perdoneu, de 11,5. El mes que ve valoraré a veure si, com que té aquesta connexió aquí d'aquestes dels piuets, no sé si el que faré és comprar l'opció del keyboard per fer com un mini PC. Funcionaria molt bé perquè té l'opció, ja us ho ensenyaré. Aquesta és l'opció de... Aquesta és l'opció de tablet que té ara, i llavors, lo típic. I aquí té una opció molt bona que és com multimèdia, que et surt tot el que estigui subscrit. Per exemple, jo YouTube, Netflix, Twitch, Prime Video, l'HBO Max i el Google TV. I llavors te dona opcions de lo que veus. Vull dir, està molt completa a nivell multimèdia. Aquesta és l'opció del pen. Per fer això, veus, t'acostes i ja te'l detecta. D'acord? Està francament bé. I després aquí hi ha una opció molt bona. PC Mode. I llavors es converteix com si fos un PC. Un moment que surti. Veus? Veieu? I és com si fos un ordinador i tenim tot el mateix, com si fos una vista d'ordinador amb l'hora. Bàsicament, realment és el mateix que tens amb Android, però com si fos una configuració vista de Windows. Vale? O sigui que no... Llavors, això ho puc tornar... Aquí tens les aplicacions, tot el que tu vols. Perdoneu, és que ho he posat poques vegades. Això tinc que... Aquí. Trec de PC Mode i torno a la configuració de tablet. O sigui que això és el vídeo d'aquest mes, una cosa molt tranquil·leta, molt justeta, i només espero que us agradi. I el mes que ve sí que puc dir que hauré de comprar només novetats d'aquest mes de maig i les novetats del mes d'abril que no vaig comprar. Entre altres, suposo que 3x3 ojos, Jojos, Mazinger Z, Hikaru no Go i aquestes que hagin anat sortint. D'acord?
Ja sé que és un vídeo diferent de lo normal, que durarà molt poquet, 5 minuts escaig, però bueno, espero que us hagi agradat i ja està. Bon dia.